Bueno, fi, què? Com va el cap de setmana, no? Bueno, ara que comencem el cap de setmana, escolta, també us ho diré, que Mart s'ha acabat aquesta retrogradació en Àries que porto a la Tabarra des de principis de setembre, doncs s'ha acabat la retrogradació en Àries a Mart, i potser si heu tingut aquesta setmana una mica de quan de tu vas, jo vengo, aquesta cosa una mica com la Xenoa, doncs, bueno, simplement dir-vos que la setmana que ve, doncs, una mica l'estabilitat serà una mica ja la regla general, que també ja toca, guapa, sí, escolta. Bueno, mira, també us he d'avisar d'una cosa, i és que el dia 15, no?, tenim aquesta lluna nova en Escorpí, no?, que, bueno, vosaltres direu, bueno, i aquesta lluna nova què vol dir? Bueno, jo us vaig dir que les llunes noves són aquests cicles de 6 mesos, no?, i la lluna nova en Escorpí, bàsicament, és que si ets una mica víbora, filla, doncs estaràs mudant la pell, vale? El que et vull dir és que has de fer una mica de feina d'aquesta de reconfigurar-te tu mateixa, I, bueno, i a veure què et porta, aquest treball psicològic una mica fort, perquè Escorpí al final el que fa és una mica aquesta cosa psicològica, es te mete dentro, Un Escorpí sap on ha d'anar-te a fer mal, els fills de puta, escolta. Bueno, en fi, simplement això, que tingueu en compte, que a partir del dia 15 aquesta lluna nova en Escorpí comença aquest treball psicològic i que ens dura 6 mesets, Tampoc tinguem pressa a fer-ho tot ara, perquè llavors és un mercat. O sigui que, res, relaxeu-vos, optimisme i una copeta de vi, escolta. I, bueno, anem a pel minut còsmic, que és una mica el que us interessa a totes, que també llavors després em digueu. I avui ho faré una mica salteado, o sigui que estigueu atentes i pilleu el vol. Vinga, començo amb Àries, que és un bon moment, també us he de dir, per als Àries de desconnectar, perquè us veig com un manyó, com aquests auriculars allò liats, ben liats, ben liats, ben liats. Filla meva, posa't ordre i posa't al centre, perquè portes un cacau intergeneracional de primera qualitat. Bessons, bueno, vosaltres tot el contrari, vosaltres esteu a tope amb la motivació, no? Doncs tu tira endavant amb la motivació, guapa? I a veure què et diu, aquesta motivació, cap on et porta. A final de mes tindrem oportunitats, ja m'ho sabràs dir. Taura, mira, vaig enrere, va, escolta. Estàs últimament d'un borde que no et suporta ni tu ni la teva tia Pepita, la veritat t'ho dic. Aprofita aquesta energia de Mart per treballar-te una mica tu mateixa. Hi ha comportaments que no t'agraden a tu ni ens agraden a ningú. O sigui que tranquil·la, guapa, tranquil·la. Balança. Bueno, aquesta setmana serà una mica menys caòtica que l'anterior, Filla, tens un any de merda, ja ho sé prou. Però relaxa't una mica. Tu, a més, et venen oportunitats financeres importants, o sigui que potser alguna cosa bona. I va, vinga, acabo. Acabo amb Sagitari, no? Vinga, qui ho diria, no? Que esteu una mica hierbes últimament els Sagitaris, Aquesta època de l'any implica això de repensar-se, ficar-se una mica místic i aquestes coses, però bueno, tampoc et facis, perquè és que al final no t'aguanta tampoc ni la teva pita, se m'has un taure. I bueno, res, la resta, ja s'ha acabat el minut, la resta ja el sabreu al Twitter d'aquestes nenes, i com sempre, bueno, pues res, que tingueu bon cap de setmana i una copeta de tic, ja us ho he dit abans, per una altra.